dia, benvingudes, benvinguts. Avui fem la presentació del lliurament del 37è Premi per la Pau. En primer lloc, volem donar la benvinguda a Nadia Murad, ambaixadora de Bona Voluntat de Nacions Unides per la dignitat dels supervivents del tràfic de persones. Benvinguda. També vull donar la benvinguda al president de l'Associació per les Nacions Unides a Espanya, el senyor Eduard Sagarra. També al senyor Elias Heider, president de l'Associació IADDA. I vull també donar la benvinguda a totes aquelles persones de Nacions Unides, el senyor Jiménez, que ens acompanyen per lliurar aquest premi. Tenim traducció simultània, per tant anirem explicant, però en primer lloc el que vull dir és que el Premi per la Pau d'enguany reuneix a una figura molt valenta, precisament pel fet de poder donar testimoni i poder reivindicar la necessitat de protecció de tantes i tantes persones que pateixen el tràfic, l'abús sexual i, per tant, la pèrdua dels drets humans. En primer lloc, crec que la societat occidental, la societat desenvolupada, hauria de demanar perdó davant fets com els que es produeixen en aquest moment, al segle XXI, a indrets del planeta. I crec que el perdó és precisament causa de la impotència, de l'immobilisme de les societats occidentals davant aquests fets. Ens trobem indignats davant aquestes situacions, però a la vegada estem lligats de mans i no som capaços de fer res. I per això la nostra societat es torna indiferent. Davant la indiferència necessitem que la societat civil estigui activa, per això agrair a l'Eduard Sagarra, tota l'organització de l'Associació per les Nacions Unides a l'Estat espanyol, moltes gràcies. Necessitem activisme i necessitem que les institucions facin passes, moguin peces. Avui, des de la institució que presideixo, puc avançar que la Diputació de Barcelona mourà peça en relació al suport i la causa que la Nadia Murad ens demana, amb una col·laboració de 150.000 euros a l'associació i l'entitat que s'encarrega de donar suport a aquelles persones, suport psicològic, a aquelles persones que han patit el tràfic sexual, el tràfic de persones, i és una acció, per tant, que es durà directament a sobre el territori. Entenem que només des de la implicació decidida de les institucions, per petites que siguem, podrem aconseguir disposar d'aquest cinturó de seguretat, d'aquest cordó de seguretat que necessita el poble de la Nàdia per sortir d'aquest genocidi que està patint en aquest moment. Per tant, són moltes les passes que hem de fer. Segurament la nostra institució és una peça molt petita que no podrà contra els grans molins que imposen l'esclavatge a les persones. Però si la nostra petita intervenció mou com a mínim l'atenció de dones, l'atenció d'infants que han hagut de patir la violència, l'assetjament sexual, ja haurem pogut contribuir i col·laborar amb el nostre gra de sorra. قبلت دعوة جمعية الأمم المتحدة لإسبانيا بكل سرور. He acceptat amb tota alegria la invitació de l'Associació per a les Nacions Unides d'aquí, d'Espanya. وأنا فخورة جدا وممتنة لهذه الجمعية لمنح جائزة السلام. És un honor per mi i estic molt agraïda per aquest guardó de l'Associació per a les Nacions Unides d'Espanya. هذه الجائزة ستمنحني المزيد من القوة. Aquest guardó em donarà encara més força. للاستمرار بعملي الحالي من أجل حقوق الإنسان والسلام. Per poder continuar treballant per aconseguir el respecte dels drets humans. وحقوق المستضعفين وخاصة المرأة والطفل في مناطق الصراع. I també els drets dels oprimits, sobretot els de les dones i els dels nens en zones de conflicte. وأنا منذ أكثر من سنة قمت بحملة بدعم وإسناد مباشر من منظمة يزدان. Des de fa més d'un any he començat una iniciativa en la qual m'ha donat suport l'associació Yazda. عن كشف جرائم داعش للعالم. El que pretenia fer amb aquesta iniciativa és donar a conèixer els crims de l'ISIS a tot el món. وخصوصا جرائمهم بحق الأقليات الدينية في العراق وسوريا. Fins i sobretot els seus crims en relació amb les minories que hi ha a l'Iraq i a Síria. وأيضا لإيصال صوت الآلاف من ضحايا من النساء والأطفال الإيزيديات في سجون داعش. I també per transmetre la veu de milers de dones que estan a les presons del Daesh, de l'ISIS. والمطالبة بالاهتمام والرعاية ممن خرج من أسر داعش. I també per reivindicar que es doni protecció i que es cuidin aquelles persones que han estat alliberades de la mà del Daesh. طلبت من مجتمعات العالم بأن يتم حماية الأقليات مثل اليزيديين والمسيحيين والكاكايين وغيرهم. Demano a la societat internacional perquè protegeixi les minories com ara els yazidites, els cristians, entre altres. ووضع ضمانات بعدم تكرار الإبادة. I també proporcionar-nos garanties perquè no repeteixin aquests exterminis. ربما تعرفون الكثير من الإيزيديين الذي راحوا ضحيتهم في هذه الإبادة أكثر من 12,000 ما بين قتيل وسبي. Potser coneixeu del crim que s'ha comès entre els yazidites i cal destacar que entre 12,000 i 14,000 han sigut víctimes o bé han sigut assassinats o bé han estat en captiveri. خطف داعش أكثر من 6,000 امرأة وطفل إيزيدية وأنا كنت واحدة من بينهم. El Daesh va segrestar més de 6,000 dones i nens i jo era part d'aquestes dones. وعملوا أبشع الجرائم بحقهم من الاغتصاب والبيع والشراء وإلى الآن أكثر من 3,500 باقين بيد داعش. I van cometre en relació amb ells atrocitats com ara vendre'ls, abusar d'ells i en aquests moments encara continua havent-hi 6,000 persones en captiveri en mans del Daesh. لم أكن أعرف قبل الإبادة أي شخص من إسبانيا أو أي شيء عن إسبانيا. Abans del genocidi o de l'extermini no coneixia res d'Espanya o no coneixia ningú d'Espanya. ولكن كنت أتابع مع أهلي الدوري الإسباني لكرة القدم وكنت سعيدة جدا بهذا الشيء وكنت أحب هذا الشيء. Però era seguidora del Futbol Club Barcelona i era un equip que em posava molt feliç. عملت على ملف الجينوسايد مع المحامية الدولية أمل كلوني. He començat una denúncia per denunciar aquest genocidi amb l'advocada Claude. حاولنا بطرق عديدة ونحاول إلى الآن بفتح هذا الملف. A través de diversos mitjans estem intentant tirar aquest cas posar en marxa aquest cas. وبما أن دولة إسبانيا وحكومة إسبانيا تترأس مجلس الأمن هذه الفترة فتستطيع أن تساعدنا في هذا المجال. Tenint en compte que l'estat espanyol presideix el Consell de Seguretat en aquests moments, doncs ens pot aportar molt en aquest sentit. أتمنى أن أكون قد قادرة وأن أكون من قدر أن أتحمل مسؤولية هذه الجائزة للدفاع عن حقوق المرأة والطفل وعن حقوق الإنسان. Espero estar a l'altura d'aquest guardó i poder així defensar els drets humans i sobretot els de les dones i els nens. فهذه الجائزة ربما باسم اليوم ولكن أعتبرها لكل ضحية، لكل أم فقدت أطفالها، لكل يتيم، لكل شعب مضطهد. فشكرا لكم من قلبي على هذه الجائزة، وأتمنى أن تكون هذه الجائزة بداية الأعمال التي ستعملوها من أجل الضحايا. Potser aquest guardó està adreçat a mi, però jo crec que està adreçat a les dones, als nens que han estat oprimits. I moltes gràcies per aquest guardó i tinc intenció de seguir treballant en aquest sentit, en l'àmbit dels drets humans. Senyores, senyors, benvingudes i benvinguts a les Drassanes, al Museu Marítim, aquest espai que ha estat testimoni del progrés de la ciutat de Barcelona i espai també que avui acull de nou el lliurament del Premi per la Pau 2016, lliurat i a proposta de l'Associació per les Nacions Unides a Catalunya i a Espanya. Vull saludar especialment a tots els representants institucionals, els diputats i diputades de la Diputació de Barcelona. Vull saludar els alcaldes i alcaldesses, representants del món local, però també aquells representants d'arreu dels estats. El cònsol general d'Estats Units d'Amèrica, la cònsol general de Brasil, el cònsol general de Colòmbia, el cònsol general de Paraguai, el cònsol de Turquia, vicecònsol de Panamà. També vull saludar especialment i agrair la presència dels representants de la Generalitat i el Govern de Catalunya, especialment la secretària general d'Afers Exteriors i de la Unió Europea de la Generalitat de Catalunya, senyora Maria Badia, el secretari d'Igualtat, Migració i Ciutadania de la Generalitat de Catalunya, també el director general d'Afers Multilaterals Europeus de la Generalitat de Catalunya, el director general de Cooperació al Desenvolupament, el director general d'Afers Religiosos, responsable també a la responsable de l'Oficina del Parlament Europeu i també els representants de les diferents institucions del país. M'acompanya avui, com saben, l'Eduard Sagarra, president de l'Associació de les Nacions Unides a Catalunya i Espanya, per lliurar i fer el reconeixement del Premi per la Pau d'enguany a la figura de Nadia Murad. Nadia Murad, a qui donem la benvinguda i el nostre escalf, ens deia en roda de premsa que voldria estar a l'alçada. I jo avui diria que els que no hem estat a l'alçada som la nostra societat occidental, que no ha pogut impedir un genocidi com el que ha patit el seu poble. Potser els que hem de fer la reflexió de si estem o no a l'alçada som les societats desenvolupades, els països desenvolupats, que ens trobem immobilistes, immòbils, ens trobem col·lapsats, ens trobem amb les mans lligades per fer cap passa i perquè estem aturats per la por, per tanta por. I precisament No hauríem de ser nosaltres els que tenim por en unes societats benestants en les que vivim. Haurien de ser nosaltres els que féssim les primeres passes, els primers passos precisament d'acció. I en canvi ens trobem bloquejats amb una passivitat escandalosa que ens fa vergonya. I per això jo avui, representant d'una institució que no és una institució important com un estat, és només una institució representant del món local, demano perdó. Com a alcaldessa, com a presidenta de la Diputació, com a dona, com a mare, demano perdó. Perquè des del perdó crec que hem de començar a enfrontar els reptes importants i reals que tenim al davant. Reptes que hem d'entomar des del treball conjunt. Reptes que hem d'entomar sense les divisions polítiques i els partidismes. Reptes que ens apel·len a tots i totes, amb independència del nostre origen, de la nostra religió, de les nostres creences. Reptes que són precisament els drets de les persones, els drets humans, el dret a la vida, el dret a viure amb dignitat, el dret a no ser esclau, el dret a no ser explotat sexualment, el dret dels infants a poder aprendre, a poder desenvolupar-se, a poder estudiar i, en definitiva, a progressar en aquest món. Enguany el Premi posa l'accent en els dolorosos protagonistes d'una guerra. Les guerres mai porten res de bo. La violència mai porta res de bo. Precisament aquestes penoses experiències que ens porta la guerra, aquesta experiència de treure precisament el que és la identificació de les persones amb els seus noms i cognoms i, per tant, passar a pensar en grups que ja no tenen ni personalitat, ni ànima, ni tenen per què tenir drets. Això és el que ens porta a la guerra i per això nosaltres avui hi hem de, de nou dir que estem en contra. Perquè qui més pateix la guerra són aquells col·lectius més febles, són les minories, són les dones, són els infants, són les persones grans. I per això avui nosaltres ens sentim corresponsables. I aquesta responsabilitat que tenim l'hem de poder representar amb aquest reconeixement. Ens sentim responsables també del que han patit els que pateixen. I, precisament, des de nosaltres, des de la nostra societat, des de les nostres institucions, hem de fer un pas endavant. Segurament, un premi, un reconeixement, és un pas petit, és un pas molt petit, però és un pas que ajuda a la visibilització, és un pas que ajuda a la Nadia Murad a tirar endavant el seu projecte i la seva reivindicació. I en el seu projecte i la seva reivindicació ens tindrà al costat. Segurament un premi, com deia, és molt poca cosa davant la gran capacitat que poden tenir els estats per actuar. Segurament nosaltres tenim les mans lligades per transformar aquest món, però el món no es transforma si no és en petites passes. Per això, avui també els vull dir que des de Catalunya i des de la Diputació de Barcelona que represento, estem compromesos en treballar amb l'associació IASDA, amb l'organització no governamental que està atenent a infants, a dones que han patit l'esclavatge sexual i que han de ser ateses i atesos amb suport psicològic. Per això, des d'avui, nosaltres podem anunciar que els catalans i catalanes trobarem la manera, a través de la cooperació de la Diputació de Barcelona amb l'associació IASDA i amb el poble de la Nadia Murad, per poder ajudar psicològicament a totes aquelles persones que han patit aquests abusos sexuals i aquest tràfic de persones per ser explotades sexualment. Dir també que Nadia Murad és una persona molt jove. Només té 21 anys. Podria ser la meva filla. I ens dona una gran lliçó de serenitat i de valentia. I per això hem de creure en la joventut, en aquestes persones que volen que aquest món tingui uns valors diferents i que aquest món hi reeixeixin aquests valors de respecte als drets humans. Avui tenim una persona que ens dona una gran lliçó a tots i totes i ens sentim molt i molt petits davant el seu testimoniatge. Jo només vull que agrair, donar gràcies a la Nadia pel seu testimoni, per la seva valentia, perquè el seu patiment ens ajuda també a nosaltres a mantenir aquesta indignació davant les injustícies que hi ha en aquest món. M'agradaria, doncs, que aquest reconeixement d'avui servís per aturar, en certa manera, la voluntat genocida d'estat islàmic contra el poble jazidita, perquè constitueix un exemple flagrant d'intolerància i de menyspreu cap als drets col·lectius dels pobles, que no tenen per què viure, com deia, aquesta violència i, per tant, aquest genocidi que han hagut de patir Nadia, els seus familiars, els seus germans, els seus conciutadans. Aquest guardó, doncs, es suma a molts d'altres que ha rebut Nadia. El Premi Sakharov, que el Parlament Europeu li ha concedit recentment, i altres reconeixements. Però volem que serveixi, doncs, també per esperonar el poble català, perquè ha estat un poble d'acollida, un poble sensibilitzat, també un poble que vol lluitar per la dignitat de les persones. Per això avui nosaltres volem estar compromesos, doncs, amb aquesta defensa de drets humans. I també, per acabar, vull dir que el poble català és actiu a través de la societat civil. I aquest és un premi promogut per la societat civil, no ho oblidem. La Diputació de Barcelona fa costat, hostatja el premi, però és un premi pensat, treballat a través de la societat civil, d'aquesta societat civil que ha fet moure el nostre país i ha fet que el nostre país anés endavant. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies a la Diputació de Barcelona per rebre'm avui. Igualment, m'agradaria donar les gràcies a l'Associació per a les Nacions Unides d'Espanya per lliurar-me aquest premi, el Premi per la Pau. Estic molt feliç de ser avui en aquest bonic país, el país de la civilització i la història. Veig en aquest país tots els valors humans i l'acció humana. He acceptat la invitació de l'Associació per a les Nacions Unides amb tot honor i amb tota alegria. Vivia amb la meva família. Vivíem amb la meva mare i portàvem una vida bonica i érem feliços amb la nostra vida. El 2014, un dia del 2014, Daesh va atacar els yazidites a Sinjar, ens deien que eren apòstates i que la presència de yazidites entre musulmans és una vergonya per als musulmans. I van matar més de 5.000 persones yazidites i van fer explotar més de 21 mausoleus yazidites i van segrestar més de 6.500 dones i nens. Els nens que tenien entre 4 i 10 anys eren més de 1.200 nens, els van portar als llocs d'entrenament a Raqqa. I fins i tot ara segueixen fent una neteja de la seva ment perquè siguin milícies en el futur. En quant a les dones, se les va repetir entre els milicians perquè eren dones en captiveri i eren propietat de l'estat islàmic i les van obligar a totes a canviar la seva religió. I a la llei de Daesh, la dona que tenia més de 8 anys era lícita per ser en captiveri i lícita per vendre i per violar-la. Entre els membres de la família vaig perdre molts d'ells i era ja en captiveri a mans de Daesh i després vaig ser desplaçada a Kurdistan i després vaig ser refugiada a Alemanya i m'agradaria agrair-li a Alemanya i a l'estat de Baden-Württemberg. M'agradaria donar les gràcies al senyor Griezmann, que era el primer que va venir als camps de refugiats de Kurdistan i se'n va emportar més de 1.000 persones. Jo era una d'elles. Se'ls va emportar cap a Alemanya per rebre tractament psicològic i tenir una vida nova. Vaig rebre molts premis i cada premi que rebia em donava encara més força per seguir treballant i transmetent el meu missatge. Però fins ara l'extermini encara segueix en curs. Encara segueix havent 23.500 dones i nens que són víctimes de tràfic en mans de Daesh. Daesh comet aquests crims amb tot orgull, com veieu en el vídeo, i es fan vídeos i diuen aquesta quan val. Quan veia això em deia a mi mateix, quan sigui alliberada li diré al món que venien les persones com si fossin animals. En aquell moment vaig passar a tenir molta esperança perquè em deia que el món es mouria i canviaria això. Més d'un any fa que estic duent a terme aquesta campanya amb el suport de l'associació Yazda i segueixo activa i he visitat més de 20 països i m'he trobat amb molts dirigents mundials, però fins ara la mobilització és molt lenta. Vaig anar a Egipte i em vaig trobar amb el xeikh de l'Azhar i els vaig demanar que declaressin Daesh no musulmà. I molts joves s'unien a Daesh per l'Islam i els vaig demanar als joves egipcis, als joves de Kuwait, que s'allunyessin de Daesh i que Daesh suposa una amenaça per a tothom i que els crims de Daesh són crims atroços contra tota la humanitat. Fins ara hi ha més de 45 fosses comunes descobertes a Sinjar dels yazidites. I més del 40% de les nostres zones estan sota control de Daesh. I en aquelles zones, com per exemple el meu poble Kojo, a Sibai, a Tel Benat, hi ha desenes de fosses perquè milers de persones van ser massacrades allà. M'agradaria que aquest premi sigui el punt de partida per a l'esperança, per a l'ajuda, per a mi i a totes les víctimes. Sento molts que parlen de drets humans, però molt pocs són els que reben aquest dret. Vaig visitar el camp de refugiats de Grècia i veia que vivien sota condicions infrahumanes. Jo formava part d'aquests refugiats, milions de refugiats cristians, yazidites i també musulmans i altres minories. M'he convertit en refugiada i no ho volia pas, però volia fugir de la mort. Vaig fugir de la violació. Vaig fugir per preservar la meva dignitat, per preservar el meu honor. Els yazidites, nosaltres, fugim per viure amb dignitat, perquè el nostre país l'hem perduda. Ara reclamem a la comunitat internacional perquè treballi per crear una zona pacífica a les minories, perquè visquin en pau. Si es troba una solució per a nosaltres, per a totes les minories, doncs se salvaran molts refugiats, perquè la situació està empitjorant cada dia i Daesh encara segueix actiu. Donat que el govern espanyol i l'estat espanyol dirigeix el Consell de Seguretat, m'agradaria que la presidència pugui donar més importància al cas del genocidi. Treballo amb l'advocada internacional Clooney des de fa temps per poder obrir aquest cas i jutjar els criminals que van ser causa del nostre extermini. Fins a aquests moments no han estat jutjats cap membre del Daesh. Fins a aquest moment no s'ha documentat cap fossa descoberta. Hi ha més de 2.000 dones i nens alliberats de Daesh viuen als camps de refugiats de Kurdistan i no tenen res després d'haver estat víctimes d'atrocitats en mans de Daesh. Espero que tinguem en compte aquestes paraules i que tinguem ganes de treballar. Les paraules soles són inútils, no canvien res. Jo sóc aquí perquè m'ajudeu. Sóc aquí perquè coneixia alguna cosa d'Espanya i sobretot de Barcelona quan seguia al Futbol Club Barcelona amb la meva família, i ho feia amb molt entusiasme en aquell poble on vivia. Avui he visitat Barcelona perquè necessito la vostra ajuda, perquè necessito viure amb llibertat, necessito reivindicar els meus drets. a la nostra zona la dona no té cap dret, o a l'Orient Mitjà en general. La dona es converteix en combustible per la guerra només, com ha ocorregut amb la dona yazidita i està ocorrent encara. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a l'Associació per les Nacions Unides d'Espanya. Espero que no us oblideu del que està passant amb les yazidites en mans del Daesh. Espero que us tinguem al nostre costat, perquè la humanitat no necessita que preguntem per la religió o el sexe o d'on procedim. La humanitat necessita que ens ajudem els uns als altres. Moltíssimes gràcies.